Front Comú institucional i jurídic per aturar l'abocador de Riba-roja d'Ebre. 11 dels 14 ajuntaments de la Ribera d'Ebre, a excepció de Riba-roja, Tivissa i Ascó, i dos dels pobles veïns del Segrià, Almatret i Maials, estan ultimant un contenciós administratiu contra la llicència d'obres atorgada per l'Ajuntament. Se sumarà a les denúncies que individualment ja estan presentant a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i Urbanisme de la Generalitat per captació d'aigua sense autorització i pels danys que els treballs estan ocasionant en camins i finques, denuncien irregularitats en tot el procediment amb la tolerància de l'Ajuntament contra qui no descarten emprendre accions penals. La llicència s'ha atorgat només per executar la part del projecte que beneficia econòmicament a l'empresa, l'Estaca Projectos, oblidant la part que té una repercussió sobre l'accés i les connexions a les vies públiques. En aquest sentit, l'any 2010 va aprovar-se el pla especial que preveia aquesta instal·lació, que no es compleix perquè actualment l'empresa promotora només n'executa la part que li reportarà els beneficis econòmics, però no la part que revesteix un interès públic general, com és l'accés a la carretera. Perquè s'està permetent a l'empresa realitzar obres sobre espais que la seva llicència d'obres no autoritza, el camí d'accés afectant a propietats privades, els quals hi han provocat diversos danys i la setmana passada us en vau fer repercussió. Perquè l'empresa està actuant com un rodillo, captant aigua del riu Ebre sense autorització, envaint i malmetent propietats privades sense permís dels propietaris. Càrrecs electes d'aquests ajuntaments han comparegut aquest dimarts a Móra d'Ebre per respondre també a la creació de l'anomenat Col·lectiu Ribera d'Ebre 2030, integrat pels alcaldes de Riba-roja, Tivissa i d'altres regidors i caps de llista a les eleccions municipals que es desmarquen del posicionament pràcticament unitari a la comarca i que defensen la compatibilitat d'un futur industrial, turístic i agrícola a la Ribera d'Ebre. Els recorden que ja hi ha un macroabocador a la comarca i que no és una activitat generadora de riquesa. Ens diuen que nosaltres som la gent del no, la gent que no volem la indústria. Això és completament fals i demanem que deixin d'enganyar la gent. Però nosaltres estem favorables a la indústria, que vinguin a la Ribera, que vinguin, seiem a parlar i que s'implantin a la nostra comarca, al Segrià, a les voltants, però que vinguin i s'implantin. El que volem deixar ben clar és que un abocador no és una indústria. L'abocador venen els restos d'allà on hi ha indústries, que en aquest cas és el centre de Catalunya, i el que ells no volen ens ho envien cap aquí. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha requerit a l'Ajuntament de Riba-roja una còpia de l'expedient complet de la llicència d'obres, alertant que si el permís no s'adequa al pla especial urbanístic vigent, s'emprendran les accions oportunes.